Ahir vam prendre una decisió difícil, confinar els municipis de la Conca d'Òdena amb Igualada al capdavant. Avui pensem que ens hem d'avançar, que ens hem d'anticipar a una evolució massa ràpida de la malaltia al nostre país. I és per això que creiem que cal confinar tota Catalunya. Jo, respecte a tot el que està passant a causa del coronavirus, crec que és un bon moment tant per centrar-se en un mateix i desconnectar una mica de tot el que era la nostra vida quotidiana abans de que passés tot això, tant com per informar-nos i entendre què està passant globalment. Hem de prendre aquesta situació amb una mica d'humor, ja que l'estar tancats se'ns en pot anar això de les mans. Bueno, pues la verdad es que es una situación que no habíamos vivido nunca y mis padres, por lo que me dicen, tampoco la habían vivido nunca. Estoy intentando aprovechar el tiempo, bueno, aparte de las clases, pues editando vídeos, haciendo fotos, bueno, cosas que me gustan mucho y, bueno, aprendiendo un poco a utilizar Photoshop, Premiere, que son programas que antes, bueno, sabía utilizar, pero estoy como profundizando más en ello. Jo penso que estem vivint un moment històric a nivell mundial, ja que el món mai s'havia trobat en una situació on tots els països del món tenen el mateix problema. Me siento, pues depende del día. Hay días que me siento muy bien, hay días que me siento mal, supongo que a todo el mundo le pasa. Hay días que te piensas que esto no acabará nunca y luego hay días que estás súper, bueno, tienes muchas esperanzas que esto terminará pronto y que la gente se salvará, pero hay días que son horribles y supongo que nos pasa a todos. Habrá gente que es más sensible y habrá gente que es más positiva, pero en mi caso hay días mejores y peores, bueno. De tot es poden treure coses bones i això potser ens ajuda a valorar tot el que tenim o el que volem fer o... Penso que sí que estem passant un mal moment, estan havent-hi molts morts i el coronavirus està afectant sobretot a nivell econòmic i sí que és un mal moment, però crec que hauríem com d'extreure'n la millor part i intentar que això ens ajudi de cara a un futur a millorar i a canviar aspectes per tal de que el planeta funcioni millor. Sincerament no crec que canvi gens, perquè tot seguirà igual. La gent intentant guanyar diners, tot seguirà igual perquè la gent ara està molt unida i tot, però tipus que els humans som així, ens unim per coses que ens interessen comunes. Després ja cadascú seguirà la seva bola. Penso que és un bon moment per comparar-nos, els governs de cada país, per intentar valorar què s'està fent bé i què s'està fent malament, intentar pensar una mica globalment. Crec que això pot servir molt de cara a un futur per trobar com una solució més eficaç i més ràpida a nivell mundial. Mai havia pensat que diria això, però trobo faltar a classe. Directament el que més trobo faltar és fer les accions quotidianes que em divertien abans, tipus, jo feia skate, anar amb moto i poca cosa més, però és el que més feia. Però poder fer plans amb els meus amics, improvisats, anar a llocs amb la moto, a patinar... Un altre aspecte que crec que és molt important és com està afectant tota aquesta epidèmia al canvi climàtic. Penso que molta gent ho està veient com la natura ho agraeix. Penso que és molt important que tots els humans fem una reflexió i ens plantegem com hauríem de seguir vivint quan tot això s'acabi. Penso que tots en som conscients i això ens està ajudant a conscienciar-nos encara més del problema que tenim a nivell mundial. Quan hi ha un problema a nivell mundial que afecta a les persones immediatament, com és el coronavirus, que molta gent està morint, els humans busquem solucions ràpidament i no ens ho plantegem dues vegades. En canvi, en un problema com és el canvi climàtic, que
tots sabem que és un problema que afecta a la llarga, els humans ho deixem estar fins que el problema no és realment greu. I això penso que s'hauria de canviar i hauríem com d'aprofitar el problema aquest que estem tenint ara amb el coronavirus per aplicar-ho en el problema del canvi climàtic, ja que penso que és, si més no, igual d'important. La nostra professió és més important del que molta gent pensa, ja que si no fos per la nostra professió ningú podria mirar Netflix, pel·lis... Bueno, res audiovisual, i és en gran part el que ens està distraient d'estar a casa, que és bastant avorrit. Penso que la tecnologia ens està ajudant molt en aquesta situació, ja que ens ajuda a no sentir-nos tan sols, ja que podem parlar amb amics, família, veure'ls, encara que no sigui estar al nostre costat, podem saber com estan en cada moment. També ens ajuden a distreure'ns, a inspirar-nos a buscar idees o coses per fer quan estem avorrits i sobretot per mantenir-nos informats sobre com s'està vivint tot això arreu del món. Tot i això també penso que s'està fent un mal ús perquè hi ha molta gent que passa moltes hores amb el mòbil o mirant sèries o pel·lis i crec que és un bon moment per aprofitar el temps y per començar a fer activitats que abans no teníem temps de fer. Creo que cuando esto termine, en mi caso, valoraré mucho las cosas. Eso es lo que pienso. Luego que sea verdad es otra cosa. Pero los problemas que antes tenía y ahora pienso en ellos, digo, vaya tontería, porque eran problemas de mierda y que en su momento pensaba que era lo máximo y que se acababa el mundo, y después de ver un problema grande como este, creo que lo vamos a valorar todo mucho más. M'agrada llevar-me tard. M'agrada el sol de migdia. M'agrada descobrir nous veïns i nova música. M'agrada sentir les campanes de la plaça Rius i Taulet que anuncien l'inici dels aplaudiments. M'agrada riure amb els amics i amigues, tot i que sigui per una pantalla. M'agrada pujar al terrat, escoltar Brockhampton, cantar i escriure. M'agrada llegir llibres tòpics que jo he descobert ara. M'agrada veure el papa quan torna a treballar, cansat però amb un somriure. M'agrada poder gaudir de l'art, que segueix creant la gent que estimo, i també ensenyar-los el meu. I és amb la mateixa gent que virtualment m'agrada fer-me cigarros a la terrassa a les nits, mentre fem plans per quan sortim. M'agrada tant veure pel·lícules xorres com de bones. M'agrada adonar-me que existeixen racons de casa que no coneixia. M'agrada fer fotos al cel. M'agrada dir t'estimo més sovint. M'agrada fer reunions els divendres i els diumenges. M'agrada animar aquelles persones que estan tristes o es senten soles. M'agrada cuinar. M'agrada recomanar sèries al David. M'agrada desinstal·lar-me Instagram un parell de dies. M'agrada decorar l'habitació. M'agrada veure quadres de Klimt. M'agrada creure'm perruquera, maquilladora i dissenyadora de moda. M'agrada ajudar la mama i que m'ajudi ella a mi. M'agrada barallar-me amb la família per anar a fer la compra. No m'agrada estar constantment bombardejada de notícies, però m'agrada mirar els matins al Twitter i saber que a poc la situació millora. M'agrada parlar amb gent que potser havia oblidat. M'agrada plorar. M'agrada saber que per la següent caiguda totes estarem més preparades.